Que ve la pava, que ve la pava! Això cridaven els xiquets valencians durant la Guerra Civil, quan sentien l'avió alemany que precedia els bombarders. També sonava la sirena i havien de córrer a salvaguardar-se a algun dels 300 refugis antiaeris que hi havia per tota la ciutat. Aquest que estem veient està davall de l'Ajuntament de València i servia per a salvaguardar fins a 700 alumnes de l'escola que hi havia al mateix edifici. Fa 80 anys que l'Ajuntament va patir un bombardeig d'una intensitat molt gran, un bombardeig que va trencar part de la seva escala d'entrada, la seva escala principal, i aquest refugi va ser el que va poder salvaguardar a totes les persones que es trobaven en aquest edifici en aquell moment. No? Per tant, aquest refugi ja també té un valor d'alguna manera de salvador de vides, com tots els altres refugis. El bombardeig més terrible va ser a l'agost de 1938. Des de 5.200 metres d'alçada, l'aviació franquista va bombardejar el port, el moll de la fruita, el del carbó, la duana, el pont del Grau i 9 edificis de vivendes. La població s'aixoplugava on podia, com aquest refugi del carrer Serrans, on cabien fins a 400 persones que s'amuntegaven en els bancs o els corredors. Aquest és el segon refugi que rehabilita l'Ajuntament i es va obrir a l'abril després d'una restauració intensa. Des de la fi de la guerra havia sigut un magatzem de plàtans i un casal faller. Fa 2 anys que van començar els treballs. Feia anys que aquests refugis van ser declarats béns de rellevància local, van ser patrimonialment protegits i, malgrat això, tampoc s'havien cuidat. És a dir, és com si, imagineu-vos, pot ser les torres de Serrans tenen un nivell de protecció un poc superior, però imagineu-vos unes torres de Serrans sense cuidar o una llotja sense invertir en ella per a que es puga mantindre. No? És que és un delit el no recuperar o no cuidar el nostre patrimoni. Un patrimoni que desperta l'interès de la ciutadania. Només el refugi de l'Ajuntament rep més de 1.000 visites mensuals i això que s'ha de concertar cita. Si voleu fer-ho, podeu reservar per telèfon o a la web municipal. La visita és totalment gratuïta.